¿Es mejor tomar las bebidas fermentadas o destiladas? Aquesta és una bona pregunta. Primer perquè la gent té la consciència de que al ser una beguda fermentada, la beguda fermentada perquè tothom entengui què és, són aquelles begudes, no? com el vi, no? Que agafem el sucre d'uns fruits per fer aquestes begudes, no? Com el vi, la cervesa, el cava, aquestes begudes són fermentades i tenen un contingut d'alcohol menor, no? Una graduació menor d'un 5 a un 15%. En canvi, les begudes destil·lades són begudes que surten a partir de les begudes fermentades, que pateixen un procés de destil·lació, per dir-ho d'alguna manera, i tenen una graduació d'alcohol més alta, no? Que arriba fins als 45 graus. Llavors, les persones tenim la idea de que una beguda fermentada, com que és una beguda que té menys graduació, doncs és menys perjudicial. Però clar, si una persona es beu una cervesa, no? Que ja té un 4 graus d'alcohol o 5, depenent de la cervesa, però et prens una altra i una altra, no? Aquesta concentració d'alcohol a la sang va pujant, no? Per tant, no és ni millor ni pitjor, és igual de malament, no? Prendre tant la fermentada com la destil·lada, però està clar que la destil·lada té moltíssima més graduació d'alcohol. Qüestió de salut, un podcast que no mata.